Gairebé el 100% de l'alumnat que s'està examinant de la selectivitat a l'Institut Montsecopa d'Olot ha escollit contestar les proves en català. Els estudiants, com a novetat, van omplir ahir un formulari anònim per escollir la llengua amb què volien contestar la prova. Pràcticament la totalitat dels alumnes van marcar la casella exclusiva del català. Aquí pràcticament tot l'alumnat ho va triar fer-ho en català, a excepció d'un alumne que ho va fer en castellà. Els alumnes han encarat aquest dimecres el segon dia de selectivitat amb l'examen de llengua catalana i literatura. Les sensacions han sigut fins i tot més bones que l'examen de llengua castellana, tot i que les preguntes de derivacions i verbs irregulars han fet passar una mala jugada als joves. Per mi ha estat assequible. El que he trobat més difícil ha estat la part de derivats i la part de verbs. Sí, igual la part comuna és la que he vist més difícil, que he començat per allà i llavors he triat l'opció que veia més assequible i bueno, ja ho havíem preparat bastant i així que suposo que aprovar per mi. Jo, la veritat, me l'esperava més complicat, l'examen de català. No és que m'hagi anat especialment molt bé, però dins del que cap jo trobo que està prou bé. De la complicada hi havia una frase com que era el va matar, traïdoria i entre parèntesis hi havia carn i no sé si és carnisseria o m'ho he inventat totalment, o sigui que... En general, sembla que l'examen era força assequible i estaven bastant contents de com els havia anat. No sé, ja veurem, però en principi la impressió que han tingut i les sensacions que tenien en sortir han sigut bones. Bueno, prou bé. El més complicat ha sigut l'apartat de derivar, per mi, la carn, no, zero, però bueno, el vaig trobar bé, crec. A mi també, la part comuna ha sigut la que m'ha costat més perquè hi havia un exercici de derivats doncs, que m'ha costat bastant, però en general prou bé, crec. Els alumnes han sortit contents. Alguns diuen que més fàcil que fins i tot que castellà i que per què els espantem tant a classe perquè això és molt fàcil. Nosaltres ja us ho diem que la selectivitat és més senzilla, però us hem de matxacar perquè la trobeu senzilla. La comprensió lectora també ha sigut la part més senzilla per als alumnes. La jornada, però, no s'acaba aquí. Els estudiants s'examinen també de Ciències de la Terra, Fonaments de les Arts, Grec, Matemàtiques de les Ciències Socials, Disseny, Economia, Literatura catalana, Química i Tecnologia Industrial. Demà dimecres serà l'últim dia de les proves amb Història, Llatí, Matemàtiques, Història de l'Art i Història de la Filosofia com a matèries destacades. Ah!